Carrer, el debat que està tenint lloc en aquests moments en el Congrés de Diputats i perquè tots puguem veure meridianament clar doncs, quina és la posició dels diferents grups polítics en relació doncs, a la tramitació no, d'aquesta ILP. Simplement doncs, això, a les 6 la roda de premsa, mentre intentarem muntar aquest plafó, esperant que funcioni. Molts ànims, que hi hagi molt enrotllo, com sempre hi ha totes les concentracions de la PAN, sé que estem molt indignats, però sobretot estan esperant que tinguem un petit desliz per criminalitzar el moviment. Val? Estem guanyant, ells ho saben, tenen molta por, la por que hi ha de bàndol, no deixem més donem excuses perquè puguin criminalitzar un moviment que és molt gran. Escoltant de referència, per si voleu agafar declaracions, que tot l'hauríem que aquestes declaracions fossin després de la roda de premsa que tindrà lloc aquí a les 6, que sigui una temporada, hi ha dues persones que són les diputades que seran la referència pels mitjans de comunicació. Val? Llavors, tots els mitjans que després de la roda de premsa vulguin agafar declaracions, doncs si vols podem emplaçar-nos a la temporada actual, i l'Albert i el Quim, doncs sí, són els que us atendran, d'acord? I que si algú no tiene problema...